vull felicitar la Marta per aquest campionat tan bo i tan dur que hem fet. Ens ho hem passat molt bé i espero que ella també. I ha sigut una setmana que m'ho he passat superbé jugant aquest campionat de Catalunya i espero que l'any que ve pugui tornar a jugar també i trobar-me unes contrincants tan bones com la Marta. I ha sigut un partit molt bonic i ha jugat superbé i estic molt orgullosa també d'ella i per mi per haver arribat a aquesta final tan especial. Bueno, soc la Marta i volia felicitar la Martina perquè ha fet un partidàs, ha guanyat i ha jugat molt bé. I també em sento també molt contenta perquè per mi ha sigut un premi arribar fins aquí i estic contenta per mi i per ella. Primer de tot m'agradaria felicitar en Nacho, que ha fet un gran partit i m'ha costat molt. I aquesta setmana ha sigut molt bona experiència per mi. He fet partits de 3 hores i m'han costat molt. I bueno, m'ho he passat superbé. I l'experiència ha sigut molt bona. Així que la pròxima vegada intentaré fer-ho igual o potser millor. Però felicitats, Nacho. Felicitar el Pol per el torneig que ha fet, que l'ha treballat molt i aquesta final m'ha costat. I gràcies a tots els àrbitres que han fet possible aquest torneig i tots els quadres. I l'experiència ha sigut molt bona i l'any que ve vull tornar i poder-ho fer-ho així o millor. Hola, primer de tot volia felicitar el Jotxi per el torneig que ha fet, que se l'ha treballat molt i s'ha merescut guanyar. I bueno, estic orgullós d'haver arribat a la final, he fet tot el que he pogut. Hola, me llamo José Ignacio Cuevas y solo quería felicitar a Eudal porque ha hecho un partidazo y estoy muy orgulloso de haber ganado ese torneo y a seguir, ya está. Hola, me llamo Carla y felicitar a Carlota por la final que ha hecho y agradecer a todas las personas que me han ayudado a llegar a esta final y que estoy muy contenta de haber llegado hasta aquí y se lo dedico a mi familia. Hola, me llamo Carlota. Primero de todo, felicitar a Carla por este torneo que ha hecho. Me parece que ha jugado muy bien la final, aunque he sido un poco superior. Me parece que este torneo lo he jugado muy bien. He estado trabajando muy bien estas semanas para llevarme este título. Gracias a todos mis entrenadores y a los árbitros por este torneo tan bueno.